L'Ajuntament d'Alfafara ha presentat el seu pla de sostenibilitat turística, un pla amb quatre eixos principals per prop de més de 4 milions d'euros i que ve de la mà de l'Arxidoria de Cultura i de Festes. Estem amb Eduardo Grau, que és el regidor de Festes de l'Ajuntament d'Alfafara. Bon dia, Eduardo. Bon dia. Bueno, un pla de sostenibilitat turística en quatre eixos principals. Volem conèixer aquests detalls. La veritat és que és un pla que té en conjunt 28 accions, són accions dividits en els quatre eixos, com bé has dit, la transició verda, la transició digital, l'eficiència energètica i la competitivitat turística. La competitivitat és el que més volum de diners du, la que més propostes té és la transició digital i n'hi ha propostes vàries com des de canviar les luminàries del carrer per a millorar l'eficiència energètica, per a disminuir els consums, tindre plaques solars en els edificis municipals per a reduir a zero, que siguin edificis climàticament neutros, i al final hem ficat la millora de les instal·lacions del camp de futbol municipal, l'augment d'instal·lacions esportives, al final un munt de coses, la creació dels productes turístics que volem fomentar des de l'àrea, la part de turisme, des de la regidoria de festes, al final pues, 4,7 milions d'euros sumant, que repercuteixen directament en la millora d'Alfafar i de tots els visitants que vulguin vindre. Eduardo, quina serà la temporalitat d'aquest pla? En quin moment se posarà en marxa? Com funcionarà? El pla és a 3 anys, està calendaritzat en principi en ficar 22, 23, 24, però com al final la subvenció se concedeix a partir de setembre, se pot manejar. Al final són 3 anys en els que se tenen que aplicar tots els diners que ens vagin a donar i sí que hi ha un compromís per part de l'Ajuntament de al final completar tot allò que no estigui dins de la subvenció. Nosaltres el que hem fet és moltes de les accions que tenim en el pla d'alcaldies, moltes accions que tenim en el pla de sostenibilitat de vies urbanes o moltes accions que tenim en el mateix pla estratègic de turisme, col·locar-les dins d'aquest pla de sostenibilitat per a poder optar als fons europeus. Caminem també no, de la mà per a aquesta, com parles, no, sostenibilitat, aquesta ciutat més amable, no? Sí, la veritat és que sí, nosaltres al final estem oberts a totes les administracions, estem oberts al sector privat per a poder col·laborar i al final és, el nostre objectiu és, com diguem en el nostre lema, fer d'Alfafar una ciutat de persones, tant per als que vivim ací com per als que venen de fora. Al final tenim que buscar aquesta compatibilitat entre totes les persones que vulguin visitar el nostre municipi i buscar un turisme, sobretot la idea que duem des del principi, que siga 100% sostenible. Moltíssimes gràcies, Eduardo, i enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Alfafar, que presenta per més de 4 milions d'euros aquest pla de sostenibilitat turística.